El període comprès entre el 1917 i el 1932 contempla una etapa marcadament contrastada en el model de viure. Els primers anys, arran del final de la Primera Guerra Mundial, 1914-1918, es detecta un auge de les reivindicacions polítiques, fruit de l'extensió de l'ideari catalanista i un increment de la protesta obrera fruit de la gran sensibilització i organització proletària. La involució, la reacció dels sectors més conservadors encapçalats per l'exèrcit, es materialitza en el cop d'estat d'un militar que és precisament el capità general de Barcelona. A partir d'aquí s'abatrà una repressió implacable sobre el món catalanista i l'obrer. La falta de mecanismes democràtics farà que amb la unió dels dos sectors reprimits, arran el pacte de Sant Sebastià, faciliti l'arribada de la Segona República, després dels breus i successius governs militars del general Berenguer i de l'almirall Aznar. S'entrarà en una de les dinàmiques més complexes de la història contemporània, amb una conjunció de tensions que durà cap a un conflicte extraordinàriament violent i amb una llarga etapa caracteritzada per la duresa en la seva articulació política.